de la nit amb el sol a l'altra banda. L'ombra de la terra ens mostra el cel estrellat. M'agradeix com li agrades al teu gat, aspirant en la teva falda l'aroma del teu paisatge. M'atreu mirar-te a poc i no de gaire, enjogassant-nos dolçament en el paisatge de la teva pell. Escolta el meu ronroneig i s'hi oculta el silenci, la teva veu, reposar la meva mirada en els teus ulls i sentir en el teu mirar el meu mirar afalagador I sentir la teva calor i el teu espai i en el clima del teu alè somiar despers els dos.